Doncs hem estat parlant aquí uns quants veïns, de carrer a carrer, i hem arribat a una conclusió, que amb un desconfinament gradual es pot ajudar molt al col·lectiu tenir el carrilet i tenir les platges. Els del carrer, els números pars van amb una platja, els números impars van amb una altra platja. Tenim la Llarga, de Platja d'Aro, tenim la Conca, tenim la Cala de Sant Pol. Jo diria que el distanciament està garantitzat i passejar per al carrilet a més de 3 metres no hi ha cap problema. Fem un desconfinament intel·ligent? Doncs vinga. Ràdio La Maria. Avui parlem desconfinament intel·ligent, personalitzat, geocodificat. I ahir Geolissa ens acompanya.